Avui no parlem només de col·laboració institucional, parlem d'un conveni marc estable, amb visió a llarg termini, un conveni que té un objectiu molt clar: connectar el talent universitari amb les necessitats reals del sector industrial del Baix Llobregat i de l'Hospitalet, impulsar la innovació tecnològica i fomentar la formació contínua dels professionals. Les nostres pimes necessiten aliats tecnològics de primer nivell i la UPC és justament aquest aliat. Des d'Evall tenim clar que el futur del territori passa per més tecnologia, més innovació, més especialització industrial i més col·laboració estratègica. Estem convençuts que aquesta aliança UPC-Evall marcarà un abans i un després en la connexió entre universitat i indústria al Baix Llobregat i a l'Hospitalet. Rector, comptar amb la UPC com a soci estructural ens permet fer un salt molt qualitatiu, perquè el talent no pot quedar desconnectat de l'empresa i l'empresa no pot créixer si no incorpora talent tremendament qualificat. L'oportunitat, nosaltres com a universitat pública és una de les nostres missions d'aquest mandat, conèixer quines són les necessitats, les expectatives del teixit productiu per adequar el que fem, els nostres titulats, les nostres ofertes, el que es necessita, diguem, a l'entorn proper. I quina és la porta d'entrada de les empreses? El que hem fet és fer una porta d'entrada única més professional, que és a través del nostre Centre d'Innovació i Tecnologia, el CIT, que bàsicament ajuda les empreses a tot el tema de desenvolupar o crear valor amb la tecnologia, la que es té i la que podem aportar. Per tant, el nostre objectiu no és millorar l'ocupació, sinó millorar la qualitat de l'ocupació. Que els nostres estudiants, amb aquestes activitats que estan fent, aportin valor afegit a les empreses més ràpidament, de més alt nivell. I per tant, també adaptant-nos millor al perfil que necessita el teixit productiu. I per tant us agraïm l'oportunitat de signar aquest conveni, perquè diria que és molt bidireccional l'intercanvi d'informació.